l'esperança. Quan una persona agafa un full en blanc i deixa paraules, està afirmant, encara que sigui en silenci, que el futur mereix ser imaginat. En un món accelerat, dominat per l'immediatesa i el desànim, l'escriptura es converteix en una forma de resistència. Ens permet pensar, recordar i construir sentit. Participar a Jocs Florals ja és per si mateix un acte de creativitat i confiança en la pròpia veu. Per això, més enllà dels premis, el més valuós és la generositat d'haver compartit tot allò que hem creat. Però el més important és que no perdem les ganes de llegir i d'explicar històries i que aquest sigui l'autor, sinó el que realment som. Avui us felicitem no només pel que heu escrit, sinó per haver tingut el coratge de fer sentir la vostra veu. Així que un aplaudiment a tots ells i elles.